Después de 14 años, 18 años, a nivel de amateur y la verdad es que es la primera vuelta que ascendís. La verdad es que tengo igual de ilusión que el más joven, así, ¿no? Como si fuera un chiquet. La verdad es que cuando celebrem y tal, yo también tengo la misma ilusión y los partidos previos, pues, cada que no aparente, pues también tengo esos nervios que te donen, pues, això de que ho tens ahí, ho tens a la mà, coses que no has viscut i és molt bonic. Un partit que m'ha fet falta sentir el calor de l'afició i la veritat és que ha respost molt bé i doncs això, que s'ha donat les gràcies i l'enhorabona a d'ells també, perquè este ascens és a d'ells també. La veritat és que estic molt content de la temporada que he fet, crec que ha sigut el més regular de l'equip i jugar pues, pràcticament quasi tots els partits de Lliga. I a nivell d'equip, pues, els resultats estan ahí. I la veritat és que molt, molt bé.